Continuem en directe. Són les 10 i 20 del matí i estem aquí a TVCAT. O si no, com sabeu, la repetició de la tarda són les 4 i 20. Continuem parlant de llibres. Sabeu, sabem tots que en aquests darrers temps, no? Sí. Emocionalment portem una emoció una mica més carregada i de vegades no sabem com actuar i com fer les nostres coses. Avui tenim un mateix llibre, en català i en castellà, Tens quatre poders, tus quatre poderes, de Antoni Bolinches. Què tal? Molt bon dia, benvingut al programa. Encantat d'estar amb vosaltres, molt bon dia. Bon dia a tu també, escriptor, psicòleg, també especialitzat perdó, en àmbit de parella. Sí, sí. Aviam, si vols treballar la salut mental, sí. Està clar que un dels facilitadors o dificultadors és una bona relació de parella. De fet, amb el que va ser el meu segon llibre, La felicitat personal, parlava dels tres factors de la seguretat que ens porten a la felicitat. El primer és la congruència interna, sí, resoldre les contradiccions. El segon, la realització personal, això que tenim els tres, que és dedicar-nos al que ens agrada, però això només ho aconsegueix el 15% de la població laboral. I el tercer factor, l'amor harmònic. Evidentment, Plautó deia que l'amor és tan ric en mel com en fel. I el problema és com gaudim de la mel sense patir la fel. Pues, evidentment, l'amor harmònic és un facilitador de la felicitat. I aleshores, si jo vull treballar amb la salut mental, és més, un altre llibre meu, L'art d'enamorar, dic que l'art d'enamorar és l'art de millorar. Perquè jo enamoro no perquè necessito que m'estimin, sinó perquè aporto un bon rotllo a la relació. Curiosament, quan més necessites que t'estimin, menys t'estimen. Perquè, clar, estàs fent una demanda i la gent no t'estima perquè tu demanes, sinó perquè tu aportes. I aquest és el gran problema. De fet, tots els meus llibres, 10 llibres ja, perquè 73 anys donen... per explicar coses, per no? Per 10 llibres i més. Tots els meus llibres tenen aquesta doble vessant. Com em milloro jo i com aquest millorament personal afavoreix les relacions interpersonals en general i les amoroses en particular. I a més, a la portada en castellà ets molt clar, molt directe, no? Canvia tu vida con inteligencia, voluntat, bondat i actitud positiva. Aspectes que, almenys des de la meva perspectiva, si m'ho permets dir, no? Durant aquests darrers mesos i anys on tot... No sabem, no? Hi ha molta incertesa, hi ha molta por, sobretot. Potser quan posem a sobre la taula aquests conceptes, inclús dubtem, i abans ens passava això, hi ha com una petita desconfiança més que abans. Aviam, estem en una crisi de model de civilització. Aleshores, tot està en qüestionament. Per què? Perquè ens han venut, tornem a la teoria de la felicitat, ens han venut una felicitat fonamentada en què? En el consum. Clar. Si consumeixes més, seràs més feliç. Si tens més, seràs més feliç. Bé, hem arribat a un nivell de benestar que ens ha permès comprovar que tenir més no és ser més feliç. I aleshores, el paradigma consumista de la felicitat ens presenta un interrogant. I jo plantejo una teoria humanista de la felicitat. No és tenir més, sinó ser millor. Quan millor estic jo, menys necessito. Per exemple, la primera trampa del model consumista de felicitat. La gent treballa el 15%, repeteixo, amb el que ens agrada. El 50% estan conformats i el 35% estan decebuts. Bé, els que estan conformats i decebuts cauen amb la trampa de voler guanyar més per consumir més. Però per guanyar més, pateixen més. I si tu pateixes molt per guanyar, mai quedaràs content per gastar. Clar. Per tant, el model consumista de felicitat, evidentment, és una trampa amb la que malauradament hem caigut i que ara ens hem de qüestionar. A més, hi ha un altre tema. Durant el segle XX ens venien dos teories de la felicitat de caire ideològic. Ens deien el capitalisme et donarà riquesa. I els comunistes deien, no, el comunisme ens donarà igualtat. I bé, i ens n'adonem que la igualtat perjudica la iniciativa privada, però que el capitalisme, sense antagonista, el que genera és una hipertròfia de l'egoisme. Aleshores, què proposo jo? Humanitzar el capitalisme. I com es fa això?
no es fan lleis, no es fan normes, es fan comportaments. El que jo proposo és millorem les persones i millorarem la societat. Per això sóc psicòleg humanista. És complicat, no?, perquè aquestes dades que ens diu suposo que són molts anys d'experiències i de comprovacions, però clar, des de dir-ho fins a poder construir com a persones, no?, perquè a vegades vivim enganyats amb nosaltres mateixos. Aviam, la meva teoria del desenvolupament de potencials és que la persona pot assolir una certa seguretat al voltant dels 40 anys si ha gestionat bé la seva vida i les coses li han anat prou bé. Però una cosa és la seguretat i l'altra és la maduresa. Per la maduresa necessitem més temps. I la maduresa s'assoleix no només perquè les coses t'han anat bé, sinó sobretot perquè has gestionat bé les coses que t'han anat malament. Per tant, si jo no he patit, no he pogut madurar. Però si he patit i no he après, tampoc maduro, em neurotizo. Només maduro si aprenc del que pateixo. Per això vaig crear el concepte de patiment productiu. Què és el patiment productiu? Aquella manera de patir, que per patir d'aquella manera aprens del que pateixes. I aleshores és quan madures. Sí, sí, sí. Si ens deixa la parella, per exemple, perdem la feina, tenim un problema de salut, tenim un problema de manca de relacions interpersonals. Tot això, evidentment, ens fa patir. I el problema és què faig jo amb això? Culpabilitzo el món o em responsabilitzo jo de què puc fer perquè les coses em vagin millor? I aprenc d'allò, no? Exactament. És que si no aprens, et neurotises. Clar. Maduresa és mals moments ben assimilats, aprenentatge vital. I aquí proposo els quatre poders que tots tenim. Quins són aquests quatre poders? Els que dèiem abans, no? Intel·ligència, voluntat, bondat i actitud positiva. Exacte. Però la intel·ligència ha de ser constructiva. Què és la intel·ligència constructiva? Aquella que cal utilitzar-la és bona per tu i és bona pel receptor. O sigui, jo amb la meva intel·ligència et faig sentir malament a tu, això no és bo per tu, però tampoc és bo per mi. Clar. Perquè tu ja no em faràs cap entrevista més. M'entén? Segon, actitud positiva. Creure que les coses són possibles, creure que les coses poden millorar. I per això has de fer un diàleg intern i veure si relaciones bé aspiracions i possibilitats. A l'últim viatge que vaig fer a Mèxic, una periodista deia, bueno, y esto de relacionar aspiraciones y posibilidades, ¿qué quiere decir? Digo, mira, a nivel práctico, es decir, imagínate que yo me gusta la Scarlett Johansson. Sí. Hombre, pues, entonces yo no estaría relacionando aspiraciones y posibilidades, porque evidentemente la Scarlett Johansson podría ser mi nieta. Y la periodista dice, bueno, dice, igual si le escucha hablar, igual se enamora. ¿Qué estaba dient la periodista? Que tu t'acredites amb el teu comportament i tu et converteixes en una persona atractiva perquè tens els requisits que et fan atractiu. Un és la imatge, l'altre és la maduresa, l'altre és la intel·ligència constructiva. I amb aquests tres factors, que són la base de la meva teoria de la seguretat personal, evidentment, tu guanyes seguretat. I a partir d'aquí desenvolupem potencials. Ja hem dit intel·ligència constructiva, actitud positiva. Tercer factor, voluntat reforçada. A la vida, el gran problema és que si no apliquem la voluntat, difícilment conquerirem coses importants. I el quart factor, bondat bona, perquè amb els tres primers factors conquereixes l'èxit entre cometes. Però si volem que la societat millori, hem d'incorporar la bondat bona. I què vol dir bondat bona? Doncs una bondat gestionada de manera tal que beneficiï el proisme sense perjudicar-te a tu mateix. Perquè, clar, quan un és massa bo, que et diuen dos vegades bo, bo, bo. Sí. Clar, si tu ets massa bo i te n'adones que la gent s'aprofita de tu, aquesta bondat pot ser bona pels altres, però no és bona per tu. Si tu ets bo pel sentit del deure, tindràs la percepció que fas coses bones, però tindràs la percepció que els altres
s'aprofiten de tu. Què és la bondat bona? Aquella manera de gestionar la voluntat que sense perjudicar-te tu beneficia el proisme. I això només és possible, com deies tu, quan madurem prou. Mm. Quan madurem prou? A partir dels 50 anys... Si tens la sort de madurar. Exactament. Hi ha molts que no maduren mai. Exactament. Molt ni moltes, que però, no maduren mai. De fet, tots els meus llibres parlen d'això, de com conquerir primer la seguretat, després la maduresa i a partir d'aquí la felicitat possible en un món com el nostre. Mm. Perquè, a més, en un dels meus aforismes dic que la felicitat depèn menys de com portem les coses que no pas de com ens van. Problemes en tenim tots. La diferència està en com els gestionem. Clar. I amb el tema del positivisme, per què sempre dona més pes en lo negatiu, s'expandeix més lo negatiu que lo positiu? Perquè és més fàcil destruir que construir. Aquest és el gran problema. Abans, quan parlaves de la Pedroche, sí, has fet una reflexió molt interessant. Has dit, em genera enveja sana. És un concepte erroni. O sigui, el que m'agrada és admiració. És una cosa que parlem amb el Vicenç Alujas, que és el nostre psicòleg, sí, que parlem d'aquesta enveja sana. No existeix. És una qüestió que es diu admiració profunda. Totalment. I meravellosa. Soc conscient. Això és una frase del Bertrand Russell, que deia que si volem que el món millori, hem de canviar l'enveja per admiració. Sí. Clar, per què? Perquè admirar és bo. Perquè automàticament prens aquella persona com un referent positiu per tu. I això és el que tu comentaves, que ens pot permetre millorar. En canvi, envejar és dolent, perquè és aquest és més que jo, i aleshores jo em sento inferior a tu. En canvi, si t'admiro, aleshores jo estic fent un aprenentatge per modelació. No sé si recordeu, quan el Jordi Pujol era el gran tòtem de Catalunya, tu veies que tots els de Convergència gesticulaven una mica com el Jordi Pujol. Es tornaven iguals? Va, no era imitació, era aprenentatge per modelació. Ah. Si jo estic amb tu molt de temps i jo t'admiro a tu, estic aprenent de tu. De fet, això passa fins i tot amb la parla. Si tu te'n vas un any a Andalusia, parlarem una miqueta amb l'accent andalús. La importància del llenguatge, com deies tu, de les creences, que també has mencionat al llarg del teu discurs, tot, perquè realment el que tenim dins és el que ens limita i el que escoltem, sobretot, no? I com ens, com vibrem, com vibren els altres. I el tema és aquest, no? Quina actitud vital tenim enfront de la nostra realitat? La meva teoria és que tots podem aprendre de tots, que criticar els altres no ens millora a nosaltres. Mm. Però com tu deies molt bé, i per què fem això? Sí. Molt senzill, perquè si jo et critico a tu, ja no m'he de criticar jo. Quan venen persones a consulta, o en xerrades, o amb els tallers que dono, o fins i tot a les classes de postgrau de la universitat, quan parlo de la intel·ligència constructiva, poso un exemple. Dic, mira, si voleu saber què és la intel·ligència constructiva, només heu de mirar i veure el que fan els polítics amb els seus debats. I fer tot el contrari, amb això en teniu prou. Què fan els polítics? Jo en sé, tu no en saps. Atacar-se. Jo, exacte, crítica destructiva. Nosaltres hauríem de dir el contrari. Tothom pot tenir la seva raó. De tots podem aprendre. Ningú sap tant com tots plegats. Mentre jo, quan tu parles, em preocupi de com contradir-te, com ridiculitzar-te, no estic aprenent res. I no estàs respectant. Evidentment. Aquest és el primer problema. Aquest és un dels models... Tu pots pensar d'una manera, jo d'una altra, ja podem parlar, ja està. Però si no estem al mateix, doncs no passa res. Parlant, la gent s'entén. A vegades no ens entenem ni parlant. Exacte. Imagina't sense parlar. Ens queda molt poquet temps i és una pena perquè estaríem més estona parlant, no?, i reflexionant sobre com estem i com podríem estar, que és la importància. Sí. Per finalitzar, hi ha com diferents exercicis que de tant en tant vas proposar, no?, els teus llibres. La figura número 5, parles de l'àmbit de la felicitat. Tenim, de fet, una petita captura per si la podeu posar en pantalla. I parla com del grau de satisfacció en diferents àmbits. No? Sí. I hem de, com, de puntuar de l'1 al 10, proposes tu, en l'àmbit de l'amor, de la família, de la realització personal, del treball, del confort material i, per últim, de la congruència interna. I això és molt fiable,
perquè és una autoavaluació. Per tant, és la teva percepció subjectiva, com tu et veus. I aleshores és molt senzill. Si tu mateix et poses un 5 o un 6, tu te n'adones que pots fer alguna cosa en aquest sentit. Això és un balanç existencial. Si tu em puntues a mi, jo em puc rebotar. Però si em puntuo jo a mi mateix, no em rebotaré pas. Yeah. Jo mateix diré, escolta, si em poso un 5 amb amor, pues, és que alguna cosa no em funciona bé. Si em poso un 8 en congruència, pues, ja estic prou en harmonia amb mi mateix. Per això, a l'hora de criticar els altres, hem d'anar en compte, perquè els podem ferir. Clar. I per això necessitem la intel·ligència constructiva. A la persona que no hauríem d'enganyar mai és a un mateix. Per això, clar, fer l'autoavaluació... És que és el que t'anava a dir, perquè amb aquestes autoavaluacions ens costa molt ser sincers. Sí. Per això parlo... No, perquè sempre vas al 5. Dius, bo, jo abans de, és com, abans de suspendre, no? Per això, em poso un 5. Per això hem de... Clar. Està tot previst. Quin és el moment que ho has de fer, això? Mira, primer has d'aprendre a fer el diàleg intern. Si voleu, un altre dia en parlarem. Clar, i és la base, sí, del meu model terapèutic. Les persones, quan parlo de congruència, què vol dir? Harmonitzar-se les pròpies contradiccions. Per què? Perquè molts, nosaltres mateixos, què diem moltes vegades? És que no m'entenc ni a mi mateix. Una part en diu una cosa, l'altra part en diu l'altra. Natural. Exacte. Perquè les persones tenim tres parts psicològiques i juntes són les que decideixen el comportament. Una és el pare, l'altra és adult i l'altra és el nen. A partir d'aquí, ara vosaltres, les vostres contradiccions, sempre les podreu resoldre, perquè és tan fàcil d'explicar i d'entendre que no ho oblidareu mai. Fixeu-vos, tenim un pare, tenim un adult i tenim un nen, correcte? Mm-hmm. Si jo et dic quina part d'aquestes tres té tendència a fer el que li don la gana i a buscar les seves satisfaccions, què en contesteu, el pare, l'adult o el nen? Jo depèn del moment, el nen. La correcte, nena, perdó. Sí. El nen... Depèn de què, depèn de la situació, el nen, surt l'Helena, nena. Clar, el nen es guia pel principi de plaer. Ara, el nen pot fer sempre el que vol? No. No. Qui li prohibeix? L'adult. El pare. Ah, que no és el mateix. No. I aleshores, per tant, el nen, principi de plaer, pare, normes socials interioritzades. I qui fa de mitjancer entre el que el nen vol i el pare prohibeix? L'adult. A l'adult. I això és la congruència. Quan jo tinc un adult prou desenvolupat per harmonitzar el plaer suficient que necessita el meu nen amb el deure necessari que m'imposa el meu pare per viure en societat, aleshores jo estic guanyant congruència, estic guanyant seguretat i estic madurant. Per això jo he de limitar la meva. Jo, senyor Bolinches, jo de vegades, depèn de la situació, discuteixo entre els tres. Ja, i no ens posem d'acord. I com sóc la nena, no em fan cas. Aquest és el primer repte. Què faig? Aquest és el primer repte, harmonitzar-te amb tu mateixa. Hem d'aconseguir un adult prou gran capaç d'afavorir el plaer suficient que necessita el nen amb el deure necessari que ens manca, ens marca el pare. Això és la congruència interna i això és el que ens porta a la seguretat que amb el temps esdevindrà sent maduresa. Penso que m'has apuntat tots els seus tallers, eh? També ja li dic. Ens queda molt per aprendre, no? I per llegir. Sí. No, quan Antoni vulgueu en parlem, perquè aviam, fer el bé és bo, la bondat, sí, bona és això. Si tots ens ajudem a tots, clar, tots millorarem. Però si jo vull millorar a costa de perjudicar-te a tu, tampoc milloraré jo. Ai, no. I alhora t'estaré perjudicant a tu. Per tant, gràcies per convidar-me. Un plaer. I a la vostra disposició. Encantats de la visita, gràcies per presentar-nos, sí, aquest 11è llibre, dèiem ja? Sí, senyor. 11è llibre, Tus Cuatro Poderes, també el teniu en català, per canviar les nostres vides amb aquesta intel·ligència, voluntat, bondat i actitud positiva, que ens queda molt per entendre'ns a nosaltres mateixos, per saber viure en societat i per no ser millor que ningú. Aquesta és la base de tot. Sí. Criticar els altres no ens millora a nosaltres. No. Gràcies, Antoni Bolinches, per aquesta estona de conversa tranquil·lament a la televisió. A vosaltres, sí, per convidar-me. Moltes gràcies.